Bona nit i benvinguts a una nova edició del Cardedeu Informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Anna. Avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem a l'Albert Cervera, nou regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Cardedeu. Comencem amb el sumari. L'excandidat a l'alcaldia pel PSC, Benjamí Tous, presenta la seva nova candidatura sota el paraigües d'Avancem, el grup format pels discurs socialistes. A l'acte l'acompanya Joan Ignasi Elena, líder del moviment escindit del Partit Socialista Català. Les patronals del Vallès Oriental i l'Occidental proposen que s'unifiquin els dos Vallesos, asseguren que portaria millor competitivitat econòmica i millores en les infraestructures. L'Ajuntament de Cardedeu discrepa. Desenes de cardedeuencs desfilen pels carrers del poble disfressats per carnestoltes. La participació es manté sobretot amb àmplia presència de les escoles. A Sant Esteve de Palautordera reben tribut en Joan Serra, impulsor de la recuperació del Vall de Gitanes, mort fa dos anys. El cardedeuenc Jordi Vinyals debuta amb un empat a 0 al capdavant del Barça B. L'estrena com a entrenador del filial del Club Blaugrana aporta canvis en el joc de l'equip, però no aconsegueixen materialitzar-lo amb una victòria. Vinyals ha d'aconseguir treure del pou el Barça B. Ho veiem ara en el sumari. Dissabte es va presentar oficialment Avancem com a partit candidat per les properes eleccions municipals aquí a Cardedeu. L'acte, que es va dur a terme a la Biblioteca Marc de Vilalba, va comptar amb la presència de Joan Ignasi Elena, cofundador del projecte, i també de Benjamí Tous, membre d'Avancem i avui encara regidor pel Partit Socialista al Consistori. Coneguem quins són els eixos d'aquest projecte polític. Avancem neix amb el propòsit d'unificar forces i ideologies d'esquerres. Així ho van anunciar en el seu acte de presentació. Venim, i de fet es pot veure els resultats a les últimes eleccions i a les anteriors, que els vots sumats de totes les forces d'esquerres són majoritaris, però qui realment governa és la dreta. Es presenten en tres eixos que vertebren el seu projecte. El primer d'ells, de caire social, vetllar pel benestar de les persones. El segon es centra en la regeneració política, apostant per canvis de processos democràtics i més participació ciutadana. Cal canviar una mica els processos d'aquesta democràcia, ser molt més participatiu tot, s'ha de portar tot, fer consultes, preguntar, no pot ser que la gent voti cada 4 anys i després ens n'oblidem. Finalment, el tercer objectiu és centrar-se només en Cardedeu i no deixar-se dur per discursos que asseguren que criden l'atenció dels mitjans però no tenen incidència en el dia a dia de les persones. Benjamí Tous, membre d'Avancem, va abandonar la seva militància al Partit Socialista aquest mateix mes de gener. La federació d'aquest partit no va permetre que PSC es pogués presentar conjuntament amb Avancem. Vam anar a parlar amb federació i els vam comentar que estàvem treballant doncs, per unificar forces d'esquerres i en un principi doncs, que no hi hauria problema en presentar-nos a PSC i Avancem conjuntament. Al cap d'un mes o dos mesos ens van dir que no, que si volíem havíem d'anar amb el PSC únicament. Doncs clar, quan tens membre de dues organitzacions i de cop et fan triar, doncs hem tindre que decidir, i com que ideològicament ens sentíem molt més identificats amb els principis d'Avancem, i a més sempre hi ha el fet de intransigència aquesta maquinària partidista, no?, que et tira una mica enrere, doncs vam sortir del PSC. Els militants de Convergència i Unió han reelegit a Clamant de Vilà com a alcaldable a les properes eleccions municipals. La decisió es va prendre per majoria a l'assemblea que va celebrar el passat dimarts al local d'aquesta formació. La trobada va plegar més de 30 militants. En les properes setmanes es donarà a conèixer la candidatura que, segons Clamant de Vilà, compta amb un equip renovat. Jo tenia moltes ganes perquè realment hi ha un seguit de projectes que vull poder acabar, perquè em sento molt compromesa personalment en aquests projectes, i doncs endavant, aprenent de tot el que s'ha d'aprendre, perquè realment aquest mandat del que sortim ara ha sigut el mandat més dur de la democràcia. És un mandat on jo crec que a partir de la resiliència que hem desenvolupat, la resiliència és la capacitat de fer front a les adversitats, doncs ens ajudarà molt. Això, un equip renovat, que ja en el seu moment ja es presentarà, ens permetrà 4 anys més de bona feina per Cardedeu. A
Avui, a l'espai de l'entrevista, tal com us dèiem, ens acompanya l'Albert Cervera, nou regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Cardedeu. Bona nit, Albert. Bona nit. Una mica, ens expliques com has arribat només a 4 mesos per acabar aquest mandat? Per què aquesta decisió? Sí, certament no és massa habitual a tan poc temps del final de la legislatura un canvi de regidoria. Bé, el Jordi Cots, l'anterior regidor, va prendre aquesta decisió per motius personals que ell mateix va explicar ja detalladament en el ple on va cedir la seva regidoria. Bé, en qualsevol cas, em tocava a mi fer el relleu com a número 2 i bé, ho assumeixo amb molta il·lusió i moltes ganes de treballar. Assumeixes aquest període de 4 mesos. Què portarà Esquerra Republicana durant aquests 4 mesos a l'Ajuntament? Bé, són només 4 mesos els que queden pel final de la legislatura. El que puc aportar és coherència amb les nostres línies programàtiques, amb el programa, amb el contracte que vam establir amb els cardedeuencs i cardedeuenques que ens van fer confiança ara fa 3 anys i mig, i una mica continuïtat respecte del que va estar fent el Jordi Cots de manera excel·lent durant aquests 3 anys i mig que portem de legislatura. El proper dijous presenteu al CQK la vostra candidatura a l'Ajuntament. Quins són els eixos principals del vostre programa? Sí, efectivament, aquest dijous, a les 8 del vespre, al vestíbul del CQK, presentem el nostre candidat per les properes eleccions, l'Enric Oliver, on també hi tindrem la sort de poder comptar amb l'eurodiputat Josep Maria Terricabres, que ens acompanyarà. Respecte dels eixos programàtics de cara a la propera legislatura, ja em permetràs que no els avanci perquè tot just els estem acabant de tancar. Estem treballant, hem obert des de ja fa bastants mesos un procés obert a tots els cardedeuencs i cardedeuenques que anomenem d'Esquerra Oberta, que justament és, la idea és aquesta, és d'obrir-nos a tothom que vulgui participar, que vulgui dir-hi la seva, i a partir de les propostes que ens fan arribar i de les opinions de tothom aquell que hagi volgut implicar-s'hi, doncs tancar aquestes línies programàtiques, aquest programa, de cara a les properes eleccions municipals. Una mica en les eleccions municipals, després de que es firmés el pacte per fer les eleccions anticipades, Artur Mas va sortir que es prioritzarien els pactes entre Convergència i Esquerra després de les eleccions municipals. Això Junqueras ho va desmentir. Quina és la situació a Cardedeu? Sí, és veritat. Just després de l'anunci del president Artur Mas de la data de les eleccions, es va comentar que un dels pactes havia estat donar prioritat als pactes entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana sempre que això fos possible. Però, efectivament, el nostre president, l'Oriol Junqueras, ho va desmentir de seguida. No és cert. Tenim les mans lliures per poder pactar amb qui nosaltres considerem que cal pactar, en cas que calgui fer-ho. I en principi, bé, l'escenari es preveu complex, no complicat, sinó complex, perquè si en aquestes darreres eleccions municipals van ser 7 les llistes amb representació a l'Ajuntament, sembla ser que aquesta vegada poden haver-ne fins a 9 o 10 amb possibilitats, i l'escenari de l'endemà del 27 de maig, bé, serà complexa. Una d'aquestes possiblement sigui Avancem, que com veiem s'ha presentat aquest dissabte, i que de fet una de les seves propostes és fer un front comú d'esquerres. Vosaltres us heu reunit amb ells. Una mica, quin ha estat el resultat d'aquestes reunions? Sí, no vaig poder assistir a la presentació d'Avancem d'aquest dissabte perquè tenia un altre compromís i em va saber greu perquè la veritat m'hagués agradat ser-hi. Hi ha hagut alguna reunió per parlar-ne, però en qualsevol cas, com et comentava, primer cal escoltar la veu dels cardedeuencs i cardedeuenques,
i l'endemà del 27 de maig. Nosaltres, com hem fet sempre d'altra vegada, parlarem amb tothom que vulgui parlar amb nosaltres, escoltarem tothom i arribarem als acords doncs, que més convinguin en funció de les propostes concretes i d'aquells punts que trobem d'acord amb altres formacions. Per tant, entenem que la proposta d'Avancem de crear un front comú previ a les eleccions queda una mica... O sigui, Esquerra decideix presentar-se en solitari en aquestes eleccions. Sí, sí, és així. Val. De fet, a les darreres eleccions vau ser la força que va entrar en representació a l'Ajuntament que va obtenir menys vots, però no obstant, a les darreres eleccions europees vau ser la primera força de Cardedeu. Quina és la vostra previsió de cara a aquests comicis municipals? Sí, el context de fa 4 anys al d'avui és bastant diferent a nivell local i sobretot també a nivell nacional. Això de fer previsions és complicat, és una mica aventurat i no m'agrada massa. En qualsevol cas, el que sí que puc dir és que nosaltres hem fet la feina. Hem treballat durant gairebé un any engegant això que et comentava, el procés aquest d'Esquerra Oberta, per obrir el partit a tots aquells que han volgut col·laborar, participar, escoltar el màxim de gent possible. Han participat en aquest procés d'Esquerra Oberta més de 150 cardedeuencs i cardedeuenques, de dins del partit, de fora del partit i d'altres partits. Penso que hem fet un procés exemplar, hem fet una feina molt ben feta, tenim el millor candidat, sens dubte, i de ben segur que podrem aconseguir fer una llista realment impressionant, sí. Moltes gràcies, Albert, per aquesta entrevista. Gràcies a vosaltres. Canviem de tema i per parlar-vos de la proposta d'unificar el Vallès Oriental i el Vallès Occidental en un sol Vallès. Aquesta idea és la que han presentat les patronals de les dues comarques els alcaldes del Vallès Oriental. La unió hauria de servir per potenciar la indústria d'aquesta àrea metropolitana i fins i tot, a llarg termini, planteja la creació d'una sola estructura administrativa. És una informació dels companys de Vallès Oriental Televisió. La idea ve de l'entitat Fem Vallès, que uneix les patronals de les dues comarques i que fa temps que treballa en la creació de l'anomenada Àrea Vallès. El Vallès és el primer pol industrial, manufacturer i exportador de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. Vol dir que tenim unes fortaleses evidents i seria molt important que tinguéssim una única visió sobre aquest territori. Per fer-ho, els empresaris demanen que les dues comarques uneixin esforços. Una dinàmica que, d'ençà de la crisi, ja es veu en petites agrupacions, com l'eix de la C-17 o la B-30. És per això que els municipis veuen la idea amb bons ulls. N'hi ha un acord en la diagnosi, en dir que és el moment de treballar tots plegats, sector privat, sector públic, la xarxa social, i des d'una visió que superi no només el municipi, sinó també la pròpia comarca, d'una visió de les dues comarques. La proposta fa temps que s'està cuinant a la comarca veïna i fins i tot compta amb el vistiplau del govern català i de l'Ajuntament de Barcelona, que està interessat en una àrea metropolitana més forta. Perquè Barcelona, si s'ha d'explicar en el món, necessita parlar d'una gran regió metropolitana. I en aquesta regió, l'àrea Vallès, jo crec que és una peça importantíssima. I ell això ho veu bé i entén que aquí no hi ha rivalitat territorial. Aquí el que hi ha per sobre de tot és que si ens col·laborem, multipliquem. Empresaris i polítics ho veuen com una bona manera de sumar. Per exemple, la millora de les infraestructures o també per atraure nous centres tecnològics i de formació. Sobre la creació d'una sola comarca, amb un sol Consell Comarcal, els alcaldes són més curosos. Jo crec que més de parlar d'estructures polítiques, hem de parlar realment de les necessitats que tenim i l'impuls que podem donar conjuntament tant el sector privat com la xarxa social, com l'administració i els ajuntaments, per poder tirar això endavant. I després això ja ens portarà a veure quin tipus d'estructura política o estructura territorial és la que necessària per poder impulsar això.
Segons Fem Vallès, els alcaldes del Vallès Occidental estan en sintonia amb la proposta d'aquesta gran àrea, que podria encaixar dins la vegueria de Barcelona. Doncs bé, coneguem què en pensen els alcaldes del Vallès d'aquesta nova proposta, especialment i començant per Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu. Som dos comarques, els dos vallesos, que tenim dinàmiques pròpies, que tenim, a veure, que tenim estructures pròpies i unes realitats prou diferenciades els uns dels altres. Que en algun moment puguem compartir interessos, doncs mira, per exemple, les vies de comunicació, les hem de millorar. I això passa pel tren, passa per infraestructures. Però fusionar les dues comarques, no, no em sona haver-ne llegit res. Trobar l'encaix polític a una realitat tan potent des del punt de vista econòmic, doncs ens sembla que és una necessitat, sobretot partint d'una visió estratègica d'un país que està en evolució, que està en moments de canvi i que es planteja horitzons doncs, molt importants i horitzons de millora de tot tipus. I és una proposta que evidentment és molt, molt potent i l'hem d'estudiar, estudiar amb molta serenor. Té molts aspectes positius, evidentment, de lo que ens han explicat, però hi ha matisos que n'hem de parlar. S'estava parlant, per exemple, del quart cinturó com a motor aglutinador industrial de les zones, però, esclar, n'hem de parlar amb el cas de les Franqueses, no? Una cosa és treballar el potencial que tenim des dels dos Vallesos, no? Tant des del Vallès Oriental com des del Vallès Occidental, i posar-lo en valor i treballar un projecte comú, i l'altre és que se'ns proposi fusionar políticament o estructuralment les dues comarques en només un Consell Comarcal, perquè penso que aquesta fusió, diguem, més territorial no crec que sigui la solució. En si, una fusió jo no la veig bé, no la veig adequada, perquè cadascú té les seves singularitats i el que no podem crear és poblacions de diferents velocitats. Hi ha poblacions molt petites, poblacions en entorns naturals que hem de preservar, hem de protegir i que, per tant, formen part també d'aquest territori singular. Òbviament aquest és un debat que creiem necessari obrir, que és important que entre tots veiem quina és la millor manera d'organitzar aquest territori tan important, però que ho fem amb calma, amb serenitat. La coordinadora per la salvaguarda del Montseny es manifestarà demà al migdia davant el Departament de Territori per reclamar que s'aturi el projecte de la carretera entre les Illes i Sant Marçal. Amb les obres aturades des de l'abril, demà la Generalitat ha de decidir en una ponència ambiental si s'executa o no aquesta carretera. Fa un any la coordinadora alertava d'un projecte per asfaltar gairebé 4 quilòmetres de pista forestal a la vall on neix el riu Tordera, una de les zones amb més riquesa de fauna i flora del Parc Natural del Montseny. El projecte, finançat amb 300.000 euros per la Generalitat, va tirar endavant malgrat l'oposició de les entitats i el mes d'abril les màquines hi començaven a treballar. Però les obres es van aturar davant les reivindicacions de la coordinadora. Dues manifestacions, l'abril i el novembre de l'any passat, per reclamar que s'avalués primer l'impacte ambiental de la carretera. La ponència ambiental del Departament de Territori ha de decidir ara si continua amb el projecte o sol·licita l'informe d'impacte ambiental. Joan Cervant és membre de la coordinadora per la salvaguarda del Montseny. El que demana la coordinadora és que el projecte es rebutgi. Avui es podria rebutjar. Que es rebutgi. Això és el que demana la coordinadora. Que facin l'estudi d'impacte ambiental no és el que demanem nosaltres. Home, millor que hi hagi un estudi d'impacte ambiental que res. El que passa és que els estudis d'impacte ambiental són, normalment estan fets per cobrir l'expedient. Si no rebutgen el projecte, nosaltres continuarem treballant per intentar que aquesta carretera no vegi mai la llum. La coordinadora argumenta que l'asfaltatge d'aquest camí faria augmentar la quantitat de vehicles que circulen pel cor del Montseny en un espai especialment sensible del Parc Natural. El Servei Català de Trànsit i la Policia Local han treballat junts per augmentar la seguretat viària a Cardedeu. Els dos organismes han elaborat un pla per reduir els accidents a la vila i augmentar la seguretat a les carreteres. El projecte contempla millorar la visibilitat de les interseccions, l'accessibilitat en els carrers secundaris del centre urbà i també de les zones residencials i pacificar el nucli històric, entre d'altres objectius.
Millorar la visibilitat del punt on es troben l'avinguda Àngel Guimerà i l'avinguda Vilamajor o la intersecció del carrer Llinàs i l'avinguda Mare de Déu del Pilar. Aquesta és una de les conclusions del Pla Local de Seguretat Viària que han elaborat el Servei Català de Trànsit i la Policia de Cardedeu. El conveni es va signar el juliol passat amb l'objectiu de reduir la sinistralitat als carrers i carreteres de la vila. Tot i que Cardedeu no sigui un dels pobles amb més accidents de Catalunya, el volum de cotxes que passen per dins de la població és superior al que poden assumir les seves carreteres. Cardedeu té una realitat. La realitat és que quasi el 50% dels cotxes que ens passen per Cardedeu passen i no venen a fer res, ens travessen. I això és una molèstia per la nostra gent. Aleshores, aquests cotxes que no fan res a Cardedeu és un perill. I això és el que ens ha demostrat aquest Pla de Seguretat Viària. Quin és l'objectiu? Doncs baixar el nombre d'accidents i fer que aquest gran trànsit que suporta Cardedeu sigui amb més seguretat, amb menys incidències d'accidents. Les mesures que s'indiquen en el pla no requereixen una gran infraestructura ni tenen un cost elevat i, segons l'alcaldessa, s'executaran amb ingressos propis. L'Orquestra Mitjanit i el PDF van ser els encarregats de posar la música a la festa de Carnestoltes que es va celebrar la nit de divendres al CQK. Els encarregats d'organitzar-la van ser la colla de trabucaires de Cardedeu. Hola, Cardedeu! Benvinguts al Carnestoltes! Vaig caminant com el firaire, pres del seu vell sota els estels, des de la Barcelona al Caire, canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes, sóc pastor arran de tot un cir, sempre a punt per robar la lluna. Perquè és divertit, ens disfressem i... i ens agrada. Jo sóc músic de carrer. Del teu pas sóc dita. Perquè m'agrada disfressar-me, perquè em diverteixo. Perquè són dies lliures que et pots disfressar i passar-t'ho bé. Això que vèiem i que s'ha interromput ara en uns moments era la rua de Carnestoltes que es va fer diumenge al matí. Ara sí, recuperarem la notícia del Carnestoltes que van organitzar els Trabucaires al Centre Cultural de Cardedeu amb l'Orquestra Mitjanit i el PDF. Una vegada més els Trabucaires de Cardedeu han estat al capdavant d'una balada festiva. És el tercer any que Trabucaires de Cardedeu organitza la festa del Carnestoltes, aquí al CQK o al Sarau, i normalment aquests diners es destinaven per organitzar actes de festa major, per organitzar sortides, però desgraciadament aquest any, degut al mal cap, perquè no té un altre nom, d'un edil d'aquest ajuntament, doncs tots aquests diners s'han de destinar a advocats, a taxes judicials, a pagar els procuradors i, desgraciadament, per lo que sembla, doncs a pagar una multa. El Centre Cultural de Cardedeu es va començar a animar quan l'Orquestra Mitjanit va donar el toc d'inici amb el seu repertori de cançons. És la primera vegada que l'agrupació toca a la vila. Pel seu so i pel seu repertori, alguns s'atreveixen a definir-la com un nou concepte de grups de versions. Durant el descans, els Trabucaires van fer pujar l'escenari els que s'havien atrevit a anar disfressats. Es premiava la millor disfressa grupal i a la millor individual. L'aplaudiment del públic i el criteri del jurat van ser claus per decidir els guanyadors de cada una de les categories. El DJ PDF va agafar el relleu a l'orquestra i amb una sessió de música electrònica va ser l'encarregat de posar fi a una festa amb molt de ritme. No és la primera actuació del DJ a Cardedeu. També hem pogut gaudir de la seva música durant les nits de festa major, entre altres festes del poble.
El Ball de Gitanes de Sant Esteve de Palautordera és un dels més espectaculars del Vallès per la quantitat de balladors i balladores que hi participen i també perquè és el que fa més anys que es balla. La festa és, sens dubte, la més important del poble. Ahir diumenge, i com cada any, la plaça Joan Serra s'ha omplert de colors i sons per celebrar la 36a edició d'aquesta tradició. La cercavila dona el tret de sortida al Ball de Gitanes de Sant Esteve de Palautordera. Els balladors inunden els carrers de la vila i entre danses demanen un donatiu als vianants per al final de la ballada omplir la panxa amb el que hagin pogut recollir. Alguns balladors fa molts anys que es vesteixen de gitanos quan s'acosta el Carnestoltes, com la Raquel i en Pere, que fa 16 i 14 anys respectivament, que no es perden la cita. És una cosa del poble i veritablement és una festa. I convida, i convida molt a ballar, evidentment. D'altres, en canvi, s'estrenen aquest any. És el primer any jo que ballo gitanes i ballo amb una companya, amb una amiga tota la vida. I aquest any anem de floristes, que bueno, anem amb una faixa vermella, els nois, i les noies van amb una faldilla de flors. I bueno, estic molt emocionat, tinc moltes ganes de fer-ho. Els Diablots, uns personatges molt bromistes, han arrencat la festa amb l'espatec de les seves xurriaques. El ball d'homenatge d'enguany l'han protagonitzat els fills i les seves parelles del coreògraf i ballarí Joan Serra, que va morir fa gairebé 2 anys. Serra va ser l'impulsor de la recuperació del Ball de Gitanes a Sant Esteve i durant molts anys va ser-ne el director. Com sempre, no hi ha faltat el toc d'humor de les velles, que tot i prometre que no parlarien de la independència, han fet aparèixer el ministre Margallo. També han fet homenatge a la revista satírica francesa Charlie Hebdo, entonant el cant de la Marsellesa. Els han seguit els gegants i el capità de cavall. Petits, joves i grans han ballat els passos del xotis, de la catxutxa o de la part de tres, acompanyats de l'orquestra. I entre ball i ball un glob de ratafia per fer passar la set. El Ball de Gitanes és una festa intergeneracional viva i amb llarga vida al Vallès. I ara sí, passem a veure com les disfresses han omplert els carrers de Cardedeu. Diferents escoles, associacions i entitats del poble s'han reunit per celebrar la Rua de Carnestoltes. Hola, Cardedeu! Benvinguts al Carnestoltes! Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes. Soc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna. Hey, oi, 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 oi. Perquè és divertit, ens disfressem i... i ens agrada. Hey, oi, oi, oi. Jo soc músic. Perquè m'agrada disfressar-me, perquè em diverteixo. Perquè són dies lliures que et pots disfressar i passar-t'ho bé. Deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Soc fill del mar que desespera, educar la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts. Doncs m'agrada perquè és una època de diversió, de vergonya fora, de sortir, passar-t'ho bé. Crema la nit, malgrat camino sense cap casa. Soc l'aixopluc dels teus petons, vinc a encendre foc a la plaça. Hey! Oi, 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 ai, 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 ai. Jo soc... Perquè la nostra escola fa 80 anys i anàvem tots d'espelmes. Sic de carrer. Bueno, a mi m'encanta perquè és un moment en què em sento superparticipativa amb els nens, entre tots, i no sé, a Cardedeu hi ha molta participació sempre i m'encanta perquè, no sé, la gent es disfressa amb molta il·lusió i és un dia que, per molt que normalment fa mal temps, hi ha molta il·lusió i molts somriures per tot arreu.
Com mana la tradició per dijous gras, botifarra d'ou? La data marca l'inici del Carnestoltes i tot i que podem pensar que el carnaval només porta disfresses, el costum de menjar la típica botifarra encara es manté viva a la tradició popular. Televisió de Cardedeu s'ha endinsat a l'obrador de Can Bas per conèixer com es fa l'elaboració d'aquesta botifarra. Primer de tot, escollim la carn per poder fer la botifarra. Un cop ho tenim tot ben escollit, la piquem i un cop picada afegim a la sal, el pebre i l'ou corresponent. Un cop tenim tot picat, és l'única botifarra que encara pastem a mà. Un cop està ben pastada, ja la passem aquí a la màquina i llavors és anar embotint les botifarres. Un cop estan totes embotides, posar-les a la caldera i refredar i es poden menjar. D'aquesta manera, i com fa 50 anys, els carnissers de Can Bas elaboren les botifarres d'ou. Els avis de Miquel van obrir el negoci i des de llavors la botifarra del dijous gras sempre s'ha fet així. Si ho intentes mecanitzar o automatitzar o modernitzar, segurament l'essència d'aquesta botifarra no quedarà tan personalitzada com la botifarra aquesta de Can Bas, no? A Can Bas elaboren la botifarra d'ou tot l'any, però n'augmenten la producció abans de l'arribada del Carnestoltes. La tradició no està tan viva com anys enrere, però les vendes d'aquest embotit creixen significativament a la setmana del dijous gras. El paisatgista i veí de Cardedeu, Eliseu Guillamón, ha creat un nou espai escultòric fet amb troncs. Aquesta nova escultura es troba al Parc Pompeu Fabra i és denominada per l'autor com Cuca dels Pins. Aprofitar la fusta, el tacte, el color, l'olor o la textura és el que pretén l'Eliseu Guillamón, autor de La Cuca dels Pins. La Cuca dels Pins es troba al Parc Pompeu Fabra i es tracta d'una escultura feta amb troncs d'arbres morts per donar a aquests arbres una segona vida útil. La idea és que aquesta Cuca dels Pins sigui un lloc per venir-hi a jugar, per enfilar-se, per saltar, per venir a berenar o pel que sigui. És fer servir els troncs, quan l'arbre ja és mort, doncs fer servir els troncs per alguna cosa més que per cremar. Aprofitant que els arbres de l'Avinguda Verge de Montserrat s'havien de tallar, l'Ajuntament va decidir encarregar a l'Eliseu una escultura. L'Eliseu va decidir col·locar la cuca sota els pins, ja que és on sol viure aquest insecte, i així recrear aquella cuca que no es pot tocar. Van estar entre... primer tallar-los del lloc, va anar molt bé deixar-los uns mesos assecar, els arbres, perquè els arbres es belluguen quan la fusta està seca, es va assecant, va agafant formes i va agafant gestos, van estar dos o tres mesos o quatre, assecant-se aquests arbres i després tornar-los a portar cap aquí, decidir la posició dels arbres en funció del terreny i de la forma que volíem fer i després polir la pell de l'arbre per intentar-li treure el màxim d'escorça, arrodonir les puntes, arrodonir els cantos, treure-li les coses perilloses, tot això perquè fos còmode per seure i còmode per fer-lo servir i perquè pogués complir tota la normativa que ha de complir. Qualsevol cosa que posem en un parc ha de complir una sèrie de normatives que no totes les coses les compleixen perquè és impossible, però com que això es vol, bueno, de fet s'ha certificat com una àrea de joc infantil, doncs ha de tenir una sèrie de limitacions, de característiques. Les coses no poden punxar, no poden tenir una alçada determinada, no es poden bellugar, una sèrie de condicionants, i aquesta estructura doncs ho compleix. L'Eliseu, com a passatgista, no s'ha estrenat amb la Cuca dels Pins. Fa 13 o 14 anys va fer el drac de la Serreta. Aquest drac està fet amb un cedre que va morir i l'Eliseu va decidir aprofitar per tal de fer una escultura en la qual els nens hi poguessin jugar. El 2011 es va decidir reformar el drac de la Serreta, fent perdre l'essència que li havia volgut donar l'autor com allò com poder descansar, jugar o seure. Els arbres tenen unes formes molt curioses i el drac de la Serreta era clar que havia de ser un drac, no podia ser una papallona. I aquests pins, doncs, simbolitzen això. Altres peces que he fet doncs no tenen un motiu concret. Havíem fet algunes escultures amb arbres de 20 metres que no té un nom concret i els nens s'enfilen igual i juguen igual. No cal que tingui nom aquí, mira, em va venir de gust que fos la Cuca dels Pins. Sobretot per això de les iaies. No, no les toquis, no les toquis. Doncs aquestes sí que es poden tocar. Però no només el drac o la Cuca dels Pins són obres de l'Eliseu. Cardedeu té molts racons on el passatgista s'hi ha deixat veure i dels quals encara hi guarda un record. És un dels projectes que més me'n recordo de quan havia estat treballant aquí a Cardedeu, era aquest parc del Pompeu Fabra, la zona de jocs que estem ara, que el vam fer amb el Consell d'Infants, amb els nanos del Consell d'Infants de l'any 99. L'any 1999, i a la Tirolina, aquest pont, tots aquests pèndols fets també amb troncs i fets així d'una manera diferent, és un dels projectes més xulos que vam fer en aquell moment. I encara duren, i encara funcionen.
L'Escola d'Autosuficiència és Biosfera ha estrenat un nou curs d'horticultura. Al llarg d'aquest taller, els participants han après pràctiques alternatives utilitzant exclusivament matèria orgànica com a adob. L'Escola d'Autosuficiències Biosfera presenta un curs d'art natural que va més enllà de l'agricultura ecològica. Es busca una major sintonia amb la natura i reduir la intervenció a la terra amb el mínim esforç. La Gisela ens explica d'on prové el concepte d'horticultura. Està basat en uns principis que va crear un agrònom i pagès japonès que es deia Masanobu Fukuoka i que és conegut per aquests quatre principis, que és el principi del no llaurar o no remoure la terra, el principi de no fer servir productes químics, ni fertilitzants, ni tampoc pesticides, ni herbicides. Això seria un altre aspecte, l'aspecte de no vinar, no treure les males herbes, i de no fer servir fertilitzants. Des de l'Escola Biosfera ja fa anys que es realitzen cursos d'agricultura ecològica. Aquest any han decidit innovar. El resultat és un curs basat en el concepte de permacultura aplicat a l'hort. En Juan Montilla s'ha desplaçat des de Fraga per participar en aquest curs. Estic interessat a tot aquest tema de l'agricultura ecològica i bueno, el que vaig llegir que ens podia ensenyar aquí va una mica en funció de del que vull fer al meu hort a casa i per això m'he apuntat aquí. Tinc moltes expectatives perquè vull fer un canvi important en la meva parcel·la enguany i vinc molt content i amb ganes d'aplicar el que m'ensenyen aquí. Una de les activitats que presenta aquest curs és aprendre a fer bancals. Un bancal és una manera de millorar la terra per poder cultivar sense necessitat de remoure-la i sense fer servir adobs. Buscar un bon terreny, observar el material orgànic que tenim al voltant i veure si hi ha alguna planta que hem d'arrencar d'arrel són alguns dels passos a seguir per fer un bancal. Orgànica no quedarà, eh? Compost orgànic, fulles de plàtan, fulles de lluca, bambú, palla i gallinassa són els materials orgànics que han utilitzat els participants del curs per fer el seu bancal. La recepta, però, varia segons l'època de l'any. Doncs molt bé, se'ls veu supercompetents i que saben de què parlen i que a més tenen l'experiència pràctica de tot el que expliquen. I com que el curs es fa aquí a l'hort mateix, doncs es pot veure el que expliquen, doncs es pot veure la pràctica i participar-hi també, fer treball pràctic. Però perquè la terra doni els seus primers fruits hauran d'esperar uns mesos. Mentrestant, podran conrear-hi patates i enciams, ja que tenen unes arrels més superficials. A partir d'ara, els dijous, es podrà gaudir del tradicional curs de sardanes ofert, com cada any, per l'agrupació sardanista. L'activitat, dirigida a grans i petits, es va estrenar a la Sala Sarau, on s'hi van trobar antics alumnes i d'altres de novells. El passat dijous, com cada any, van poder assistir a la primera classe del curs de sardanes que organitza l'agrupació sardanista de Cardedeu. La sessió va tenir lloc a la Sala Sarau, on els podrem trobar cada dijous, de 9:15 a 10:45 del vespre. Avui és el primer dia que tornem a començar a primer de l'any. Sí. Normalment pleguem abans de Nadal i doncs, ens donem uns dies de marge tots plegats, primer perquè fa molt fred aquests dies també i també costa una mica més de venir. I ara doncs, hi tornem a posar i no pararem, segurament ja no pararem més fins al concurs, fins al tercer diumenge de juny, que és el concurs, que és quan diguéssim, pleguem. Aquests cursets els fem, evidentment, per ensenyar a ballar sardanes a la gent gran, o sigui, bueno, d'edat adulta, diguéssim, no? Amb la intenció doncs, de que n'aprenguin i que gaudeixin amb nosaltres doncs, de la dansa aquesta i d'aquest ball, que coneguin quan més millor les sardanes. Hi ha anys que ens trobem amb molta gent, o èpoques de l'any que ens trobem amb molta gent, perquè nosaltres acostumem a fer el mateix horari o el mateix temps que fan les escoles, o sigui, nosaltres a l'estiu no fem curset, a l'època de Nadal doncs, no fem curset, però la resta de l'any doncs sí. No? Llavors trobem èpoques, per exemple, quan fa molt de fred doncs, no ve tanta gent perquè la gent s'espanta una mica. I quan fa més bon temps doncs, ve més gent a fer els cursets. Perquè aquí ens hem pogut trobar potser doncs, a 15, 20, 25 persones poder el dia que ve més gent. L'activitat resta oberta a tots els públics i de forma totalment gratuïta.
Els alumnes compten amb tres professors que fa més de 20 anys que es dediquen a la dansa popular catalana. Així, aquells que s'inicien en aquest ball disposen d'un professor particular que detingudament els ensenyarà les passes per poder s'afegir a la rotllana. Si hi ha algú que ho sàpiga tot de les papallones, aquest és en Roger Vila, un investigador de biologia evolutiva a Barcelona. El dimarts passat ens va explicar les curiositats d'aquest insecte al Centre Cultural de Cardedeu, endinsats en una nova aula de cultura. Aquest dimarts, al Centre Cultural, es va estrenar el nou cicle de conferències de l'aula de cultura. La xerrada va ser a càrrec d'Agustí Alcoverro, doctor en Història de la Universitat de Barcelona i director del Museu d'Història de Catalunya. Ens va parlar sobre aquelles més de 25.000 persones que van haver de marxar l'endemà de l'11 de setembre. El professor va comparar paral·lelament la situació actual de Catalunya amb la del 1714. Com en primer lloc, diguem-ne, suposen la fi de l'estat català, és a dir, fins al 1714 Catalunya disposava d'un estat propi, amb unes constitucions, una sobirania legislativa i fiscal total, i evidentment aquest model polític era un model bàsicament pactista i representatiu, va desaparèixer com a conseqüència de la derrota i la imposició de l'absolutisme borbònic. El doctor Agustí ens va parlar sobre l'esforç que han fet tots aquells historiadors per tal d'explicar amb exactitud la història de Catalunya. Diguem-ne que al voltant del tricentenari hi ha un grup d'historiadors a Catalunya que jo crec que hem fet els deures, ho ha reconegut molta gent, és a dir, que hem fet un treball de recerca molt gran els últims anys que ens ha permès conèixer coses que fins ara desconeixíem, i el tricentenari fins a cert punt ha estat una plataforma de difusió important. En definitiva, va ser una xerrada per a que la gent coneixés realment la història i les conseqüències que va provocar aquell 11 de setembre. Ho sentim, aquesta notícia era de l'anterior aula de cultura, no podem recuperar la que del Roger Vila entorn a les papallones. Passem a parlar de la Biblioteca Marc de Vilalba, que ofereix els dijous a la tarda un taller sobre mòbils i tauletes per a la gent gran. El taller està organitzat per Carles Reig, un jove amb un repte, ensenyar a utilitzar a persones de la tercera edat els nous telèfons intel·ligents i la tecnologia relacionada. En la primera sessió se'ls va ensenyar els conceptes i el vocabulari més bàsics, com per exemple on es troben les tecles del so, l'obertura de la bateria o com bloquejar l'aparell. Si no hi va faltar tampoc, en aquesta primera xerrada, un apartat dedicat a les selfies, les famoses autofotografies. La sessió del proper dijous està dedicada a les aplicacions. Aquest dissabte, el cardedeuenc Jordi Vinyals s'ha estrenat com a nou entrenador del Barça B de futbol, el segon equip blaugrana. Ho ha fet amb un empat, sense gols, un pas que almenys no complica la difícil tasca que té el cardedeuenc de fer pujar l'equip a la part alta de la classificació. El ministadi va ser l'escenari del seu debut amb el club blaugrana. Era el 1986 i allà hi feia els primers tocs amb la pilota. Aquest dissabte, el cardedeuenc Jordi Vinyals hi ha tornat com a flamant entrenador del Barça B. Ho ha fet amb un empat a 0 contra l'Alavés. El filial ha mostrat un ritme de circulació de pilota més alt, però poca capacitat ofensiva, i així valorava el joc el cardedeuenc en roda de premsa posterior al partit. Bé, jo crec que l'actitud, algo importantíssim, que és porteria 0, i que pràcticament no ens han fet ocasions de gol, potser una a la segona part, aquesta, una pèrdua de Sampe al mig del camp. L'estratègia ells, és un equip que crec que es basa molt de les seves ganes de guanyar partits amb l'estratègia. Jo crec que hem estat bastant bé, hem d'anar millorant tots aquests aspectes, i sobretot l'actitud de l'equip en aquests sentits, de tothom implicat i tothom intentant, doncs això, ajudar perquè la porteria estigui a 0. Vinyals va optar per canviar l'11 inicial del Barça B amb canvis de posició en alguns jugadors. Va ser el seu segell en el difícil repte que tindrà de millorar la situació de l'equip, situat a la 17a posició a la Lliga de la Segona Divisió A. Sí, al final és un partido muy igualado, ellos es un equipo difícil de atacar, sobre todo con el poco tiempo que hemos tenido, ¿no? Hemos estado centrados un poquito toda esta semana en poder tener esa garantía, entre comillas, defensiva, y nos ha faltado un poquito más de frescura, un poquito más de ideas, un poquito más de coordinar ese ataque. Aún así hemos tenido, creo que tres muy claras, dos la primera y una la segunda,
Bien, al final se trata de sumar, de ver que las cosas que vas trabajando vayan saliendo y que el equipo vaya cogiendo esa confianza de cara a mantener la portería cero o a que no nos hagan ocasiones de gol. A la propera jornada, dos cardeuencs es trobaran al terreny de joc en un partit de segona divisió. El Barça B de Vinyals visitarà el camp del Llagostera, on hi juga el migcampista de Cardedeu, Jordi López. Ho veiem en aquesta notícia. Des de dilluns passat, el cardedeuenc Jordi Vinyals entrena el Barça B de futbol. Ha substituït a Eusebio Sacristán, destituït també pels mals resultats. Vinyals, fins ara entrenador del juvenil A Blaugrana, agafa el filial en 17è lloc de la taula a 2 punts del descens. Comentem aquestes novetats amb el Futbol Club de Cardedeu. El jugador cardedeuenc ha passat a entrenar el Barça B de futbol, deixant enrere l'etapa al juvenil A Blaugrana. La bona notícia ha arribat al Futbol Club Cardedeu, el primer equip del que va formar part Jordi Vinyals, i des d'on tenen els millors desitjos per a aquest nou repte. Avui m'he enterat que lo han pasado al Barça B. Suposo que anirà bé, perquè jo crec que és una persona, a part de bon entrenador, bona persona. O sea, espero i le deseo que triomfi. Vinyals, tot i estar endinsat en la seva tasca al Barça, fa visites esporàdiques al seu club d'origen. Les noves generacions no han pogut viure la seva etapa al camp de Cardedeu, però coneixen la seva trajectòria. Los jugadors estan enterados, ya han habido algún comentari porque se ha visto en la prensa, ¿no?, al Mundo Deportivo y todo eso. A ver, no es que se parli molt, però és una cosa que ha agradat aquí a Cardedeu. Vinyals, que l'any passat va convertir l'equip juvenil en campió de la UEFA Youth League, és a dir, el títol que els acredita com a campions d'Europa d'aquesta categoria, té el repte ara de remuntar el segon equip del Barça en la classificació. El pavelló municipal va acollir aquest diumenge la presentació del Club de Voleibol de Cardedeu. La idea que va sorgir fa poc més d'un any és ja una realitat. Els 5 equips que formen el club van poder fer partits amistosos i un de Lliga per celebrar la consolidació d'una idea que va sorgir al setembre del 2014. L'alcaldessa i el president del club de vòlei van iniciar el que va ser un matí de presentacions i joc. Bueno, ara fa 7 anys que vaig començar a fer vòlei a l'Institut del Suí i després de tants anys el meu objectiu era fundar un club de vòlei i bueno, estàvem unes 30-40 noies i realment hem superat les expectatives amb escreix i el que volem és seguir creixent, però sobretot de manera sostenible a nivell esportiu i a nivell econòmic, perquè pensem que és la millor manera i oferir a les noies una qualitat tant a l'estaf com a una qualitat de la tracta personal. Volem que siguin elles que estiguin contentes i el nostre objectiu principal és que siguin felices mentre practiquen esport. Els 5 grups de noies que de moment hi ha entrenaran el pavelló municipal, el gimnàs de l'escola Ginebró i Suí. Promouran aquest esport al torneig per equips del Vallès Oriental, que es faran breus, i el torneig de promoció de voleibol Cardedeu. El que volem és això, no? Que ens segueixin donant l'ajuda que ens està donant l'Ajuntament, que està sent molt bona, i que ens segueixin proporcionant tot l'espai que puguin, i sempre intentant buscar un espai perquè entrenem. I et dic, el nostre objectiu sempre és anar a màxims i anar a per totes i intentar que el voleibol pues, acabi sent l'esport referència femení aquí a Cardedeu. L'objectiu de l'acte era rebre les noies per part del poble i que s'ho passessin bé a l'esport que Joaquim Granados assegura ser molt vistós, agradable, dinàmic i apte per a tots els públics. Es diuen Borrusuki Steam i han acceptat tot un repte pel desembre del 2015. Marc i en Didac tenen 22 i 26 anys i s'han engrescat a fer el Marroc Challenge. L'aventura consisteix a fer una ruta en Suzuki durant gairebé una setmana pel desert del Sahara. Dijous 27 faran la presentació oficial d'aquest projecte a la Sala de les Columnes de Cardedeu, però nosaltres us el presentem abans a continuació. Fa 2 mesos, en Marc i en Didac van decidir apuntar-se al Marroc Challenge, un rally que els farà travessar el desert del Sahara durant 6 dies de cursa. Ho faran en aquest cotxe, un Suzuki, el vehicle que han fet servir sempre a les seves rutes de muntanya. El 3 de desembre marxaran de Cardedeu per començar la seva aventura sobre rodes. La sortida oficial serà l'endemà, a la Nucía, Alacant. Un cop de la Nucía passem les verificacions tècniques, agafem carretera fins a Almeria, on passem les segones verificacions tècniques, també passem verificacions burocràtiques de temes passaports i tot, i d'allà ja embarquem amb el barco cap a Melilla. I un cop a Melilla passem al Marroc i d'allà ja comença la primera etapa de 500 quilòmetres,
que és la primera, és l'etapa més que hi haurà pista forestal i asfalt només, per arribar al desert i allà començar segona, tercera, quarta i quinta etapa, tota pel desert. Per encarar les 5 etapes del seu repte tindran 2 dies de formació específica, tant per fer les verificacions tècniques com per rebre consells sobre la ruta i la nova cultura que visiten. Aquestes setmanes, en Marc i en Didac estan lligant tractes amb els espònsors del projecte i també fent els preparatius del Suzuki als tallers Buiza de Cardedeu. Principalment el que li farem és un repàs de tot l'estat del motor per deixar-lo completament fiable per poder baixar al desert. Hem de comptar que és un cotxe de 26 anys amb 215.000 quilòmetres ja a sobre. I després hi haurà un parell de preparacions més enfocades a la conducció allà, com podria ser les elevacions de les tomes d'aire, a aixecar el cotxe, fer-lo una mica més ample perquè sigui més estable i ficar-li els pneumàtics adequats per poder circular per sorra. És la primera vegada que els dos conductors s'animen a fer una prova d'aquestes característiques. Fins ara feien sortides entre els boscos i algun circuit pels 4x4. A veure, nervis, sí, sempre n'hi ha fent una prova d'aquest tipus. És algo que trobo bastant normal. Vulguis que no, te'n vas molts quilòmetres lluny de casa i estàs en un ambient que és, com dir-ho, complicat, el desert. Nits molt fredes, dies molt calorosos, vés a saber què ens trobarem pel camí. Però ens ho agafem amb ganes, amb filosofia, i tenim això, moltes ganes d'anar-hi i provar i arribar a casa, òbviament. Arribem al final de l'informatiu. Abans de marxar, però, repassem les notícies més destacades d'avui, dilluns 16 de febrer. L'excandidat a l'alcaldia pel PSC, Benjamí Tous, presenta la seva nova candidatura sota el paraigües d'Avancem, el grup format pels discurs socialistes. A l'acte l'acompanya Joan Ignasi Elena, líder del moviment escindit del Partit Socialista Català. Les patronals del Vallès Oriental i l'Occidental proposen que s'unifiquin els dos vallesos, asseguren que portaria millor competitivitat econòmica i millores en les infraestructures. L'Ajuntament de Cardedeu discrepa. Desenes de cardedeuencs desfilen pels carrers del poble disfressats per carnestoltes. La participació es manté sobretot amb àmplia presència de les escoles. A Sant Esteve de Palautordera reben tribut en Joan Serra, impulsor de la recuperació del Vall de Gitanes, mort fa 2 anys. El cardedeuenc Jordi Vinyals debuta amb un empat a 0 al capdavant del Barça B. L'estrena com a entrenador del filial del club blaugrana porta canvis en el joc de l'equip, però no aconsegueixen materialitzar-lo amb una victòria. Vinyals ha d'aconseguir treure del pou el Barça B. Ara sí, nosaltres posem el punt i final al Cardedeu informatiu d'avui. Tornem dijous amb més notícies. A continuació us deixem amb un capítol de Batalletes, un reportatge dedicat a l'Agustí Asensio i un nou capítol del Jo vull ser. Bona nit.